teus pantalons texans blaus, marcant el punt exacte, el volum precís, just per moure la imaginació fins al límit de la innocència. Amb aquella jaqueta negra, no recorde bé si de pell o sintètica, ampla de muscles, ajustada de cintura, i això sí, lluenta, com els cabells negres i engominats. Amb l'aire aquell lleugerament entremaliat, i les sabatilles platejades i petites, com si te n'anares enlairat. Tot tu, entre el teu somriure innocent i el teu temptador esguard.